¿La toco o no la toco? ¡Voy, Imaginar que podemos viajar en el tiempo. És un futur ideal en el que hem recuperat l'aigua a la illa. No falta. Tenim els aqüífers plens, el riu de Santa Eulària torna a brollar. Us ho imagineu? Poco a poco nos empezamos a quedar sin agua y con todo ello seguimos recibiendo miles de personas que quieren venir a pasar el verano a este paraíso. Bueno, creo que quieren venir más a las discotecas que a las playas. Perquè entenguéssim l'importància de la pluja i la sequera hídrica, varen comparar les pluges d'Eivissa amb les d'altres llocs del món. I va ser molt trist quan ens varen donar que plovia quasi la mateixa quantitat que a Marruecos, que es un desert. ¿Qué tal cuando nos enseñaron que por falta de agua en los acuíferos se construyeron las desaladoras? Que cogían agua del mar para que pudiéramos tener agua y que consumían casi el 15% de la electricidad que se producía en Ibiza. El més important que vam aprendre és que sempre hi ha solucions i amb la nostra ajuda podem construir el món que sempre hem somiat, amb entorns verdes, persones responsables del medi ambient que el cuidin i respectin igual que el feien els nostres avantpassats, que per ells l'aigua era un déu i els proveia tot el que necessitaven per viure, i vam aprendre a ser els guardians de l'aigua.